Molt bona tarda. Faré a continuació una valoració de la trobada que s'ha celebrat mantinguda entre el president de la Generalitat i el president del grup parlamentari de Catalunya Sí que es pot, el senyor Lluís Rabell. Una reunió marcada amb la plena normalitat i cordialitat. Els temes tractats han estat, per una banda, aquelles lleis, aquelles normatives pendents de desplegar o d'elaborar, en la qual hi ha hagut coincidència en la voluntat de col·laborar conjuntament. M'estic referint concretament a la llei de formació professional i a la llei electoral. I s'ha parlat del pressupost de l'any 2016, davant del qual el líder de Catalunya Sí que es pot ha manifestat la seva disponibilitat a conèixer prioritats d'aquests pressupostos que lliguin amb les necessitats de les persones, en el sentit de que les diferències polítiques que puguin existir i que són legítimes no les ha de pagar la gent, no les ha de pagar la ciutadania, i en aquest sentit agraïm l'actitud responsable que ha manifestat el senyor Lluís Rabell i el seu grup parlamentari davant de l'emergència social, que fa que sigui molt i molt necessari l'existència d'uns nous pressupostos, i en aquest sentit, i des de la responsabilitat que òbviament tenim com a govern, doncs el compromís de remengar-nos i d'esforçar-nos per tal de poder-los elaborar. Un tercer paquet que ha estat tractat en el transcurs d'aquesta reunió té a veure amb el model educatiu basat en la cohesió social a partir de la llengua, i és en aquest sentit que hi ha hagut molt bona sintonia entre el grup Catalunya Sí que es pot i el president de la Generalitat en relació al blindatge i al treball conjunt per donar suport en aquest model educatiu, considerem d'èxit i, com saben, moltes vegades amenaçat des d'altres instàncies. Per tant, fonamentalment, lleis a desenvolupar o elaborar, model educatiu, blindatge d'aquest model educatiu basat en la llengua i en el model d'immersió lingüística, i la necessitat de treballar per tal de poder disposar d'uns pressupostos que puguin donar resposta a les necessitats, a les moltes necessitats dels ciutadans i ciutadanes de Catalunya. Tot això emmarcat en el diàleg, amb un canal obert de diàleg, per tal de poder, insisteixo, avançar en aspectes, tots ells, sistema educatiu, normativa i nous comptes, pressupostos, al llarg dels darrers mesos. Aquests serien els trets principals d'aquesta trobada, com saben, la tercera entre el president Puigdemont i els presidents dels diferents grups parlamentaris, que es veurà complementat en els propers dies amb els grups parlamentaris restants, i ara quedo a la seva disposició per qualsevol comentari o aclariment que vostès vulguin fer-me. Portaveu, li volia demanar, el senyor Rabell ha dit que pensava que la Comissió d'Estudi del Procés Constituent podia ser un espai per restablir ponts de diàleg que segons ell podien haver quedat malmesos o trencats. Avui mateix l'advocacia de l'Estat, perquè hem rebut el recurs o, com es diu això, l'execució de sentència que han enviat al Tribunal Constitucional perquè declari nul·la aquesta comissió, i insta a més tant a la presidenta del Parlament com als membres de la mateixa comissió a abstenir-se de fer res que vulgui dir impulsar-la. No sé què em voldria dir. L'anunci d'això es va fer el mateix divendres, en finalitzar el Consell de Ministres, que s'encarregaven aquests estudis, el Consell d'Estat, per tal de poder procedir en relació a la comissió d'estudi. Com a govern no tenim gaire més a dir que el que vam manifestar quan vam conèixer aquesta intenció des del govern de l'Estat, des del govern presidit pel senyor Mariano Rajoy, de reafirmar-nos amb la importància, però sobretot amb la legitimitat d'una comissió que el que vol és analitzar, estudiar, debatre, dialogar, escoltar propostes dels diferents grups parlamentaris sobre quelcom tan important com és el procés constituent.
I com dèiem també en aquella ocasió, el Parlament s'organitza des del punt de vista de les seves comissions com estima oportú. No cal dir que des del govern estem 100% d'acord amb aquest plantejament i per tant entenem que és molt exòtica aquesta manera de procedir des del govern estatal davant d'una proposta tan legítima com és l'organització d'un Parlament, d'una cambra democràtica com és el Parlament de Catalunya, que té la capacitat d'organitzar-se però sobretot de treballar des de la confluència dels diferents grups parlamentaris en qualsevol matèria. I aquesta ens sembla especialment rellevant, la que té a veure amb el procés constituent. Bona tarda. El senyor Ravella ens comentava també que el seu grup, que Catalunya Sí que es Pot, en principi no s'oposarà a la pròrroga pressupostària que s'ha d'aprovar demà, que es votarà dimecres al Parlament, però sempre quan hi hagi el compromís també d'aprovar el més aviat possible uns nous comptes. Amb quin calendari està treballant el govern de la Generalitat? Ja s'hi han posat i quan preveuen que podran presentar uns pressupostos? La voluntat del govern, com ja s'ha manifestat en d'altres ocasions per part del president, per part del vicepresident econòmic, és de disposar d'uns nous pressupostos. Uns nous pressupostos que permetin treballar amb molta més musculatura, que permetin, per exemple, poder fer efectiu el desplegament del conjunt del pla de xoc social, que forma part d'un dels nostres compromisos electorals, un dels més importants, perquè té a veure amb les necessitats més urgents i més peremptòries de les persones. Per tant, la voluntat, i per això parlava abans des d'una perspectiva de responsabilitat de govern, de remengar-nos i de treballar per tal de poder disposar d'uns pressupostos que seran segur uns pressupostos socials perquè han de donar resposta en aquesta emergència social que estem patint i creiem que és plenament factible, tot i que els comptes de la Generalitat estan fortament tenallats i que hi ha tota una sèrie de dificultats que les coneixem, que hi són, que les reiterem. Tots sabem qui és que fixa de manera unilateral el sostre de dèficit, qui controla des d'una perspectiva de calendari les bestretes o el calendari de pagament del fons de liquiditat, però més enllà d'aquestes dificultats que ja hem tingut també en altres anys, en altres exercicis pressupostaris, la voluntat és d'elaborar-los, de consensuar-los i d'aprovar-los en el Parlament de Catalunya. El més aviat possible, com ja s'hi ha referit en altres ocasions, el vicepresident Junqueras s'està treballant en els números, s'està treballant en els comptes, s'està treballant en la detecció d'aquestes prioritats i d'aquestes necessitats per el més ràpid possible poder disposar d'aquests pressupostos i que puguin ser, evidentment, després consensuats i discutits amb les forces, amb els grups parlamentaris. No puc fixar-li una data concreta perquè entendrà que això depèn del treball intern que primer com a govern hem de desenvolupar. Sí, deia vostè que ja han passat per aquí el líder del PSC, de Ciutadans i de Catalunya Sí que es Pot. M'agradaria saber en aquests moments si el govern pensa que ja compta o pot comptar amb algun d'ells per aprovar precisament aquests pressupostos o almenys amb qui creu que ha tingut més sintonia. Gràcies. En relació amb els pressupostos hi ha hagut una alta sintonia amb un principi que creiem que és fonamental i és que separant les legítimes diferències, i això ha quedat molt palès i molt de manifest en la trobada d'avui amb el senyor Lluís Rabell, les conseqüències d'aquestes diferències no les ha de pagar la ciutadania. Hem de ser capaços de salvar-les per tal de poder disposar de la millor eina, de l'eina més social que pot disposar un govern, que és un pressupost, un nou pressupost. Per tant, sintonia des d'aquest punt de vista, d'explorar aquests nous pressupostos, amb Catalunya Sí que es Pot, però evidentment dels pressupostos se n'ha parlat també, com ja vam explicar, en les trobades anteriors, tant amb el senyor Iceta com amb la senyora Arrimadas. Evidentment, s'hi ha aprofundit més, per allò que ara estic explicant, però que també ha fet fa uns minuts aquí mateix
el president de Catalunya Sí que es pot, amb aquesta formació política i amb el seu president. El senyor Rabell també feia una reflexió sobre la inestabilitat política que hi ha per la no formació d'un govern espanyol i aprofitar aquesta inestabilitat perquè hi pugui haver un referèndum i que la societat catalana torni a tenir el clam de favor del dret a decidir. També deia que el senyor Puigdemont en concret estaria, l'ha vist, expectant i que sobre la possibilitat que hi hagués aquest referèndum no seria insensible. Bé, l'actualitat política espanyola ha estat comentada avui en les anteriors reunions, com és natural, tenint en compte que és un tema que està sobre la taula. Efectivament, també des del govern considerem que es produeix una inestabilitat, una intranquil·litat també en molts sectors a l'entorn de la incapacitat de la política espanyola de poder tenir un govern fort. També podríem parlar fins i tot de les dificultats per concretar la cultura de pacte, la qual cosa, en canvi, a Catalunya sí que ha succeït. Eren molts els que patien i els que ens assenyalaven amb el dit degut a les dificultats que hi va haver, efectivament, per poder constituir govern, però aquest govern ja hi és, ja està treballant, ja està caminant. Ha presentat la seva primera llei, com vam fer tot just fa una setmana, dimarts passat, i aquest govern està treballant amb tota normalitat i tant és així que s'estan produint aquestes reunions emmarcades també en un clima de diàleg i prou constructiu amb els diferents grups de l'oposició. El president Puigdemont i el conjunt del govern el que desitgem és que finalment l'Estat pugui disposar d'un president del govern que s'erigeixi en interlocutor per Catalunya, en aquest cas, i evidentment per atendre moltes altres qüestions i moltes altres urgències. Si hem de jutjar pels posicionaments, per les declaracions de les diferents formacions polítiques, ara per ara no esperem massa res, però sí que esperem, i no només esperem, sinó que desitgem que existeixi aquesta figura, aquest nou president, i com el president Puigdemont ha dit en altres ocasions, per poder contactar, per poder-lo trucar i per poder seure amb ell amb aquesta voluntat de diàleg. El president Puigdemont es reuneix ara amb les patronals, no sé si ens pot avançar què és el que els hi vol traslladar. Aquestes són unes trobades que també s'aniran agendant, completant aquest calendari de trobades amb els presidentes dels grups parlamentaris, com ja els vaig anunciar, mantindrà aquestes reunions de treball, aquestes primeres reunions de treball amb el conjunt d'agents econòmics, socials, culturals. Per tant, més enllà de les organitzacions patronals, també seran convocats els principals sindicats per tal de poder mantenir una primera presa de contacte també en aquesta línia de conèixer prioritats i d'explorar escenaris de col·laboració mútua. Sí, bona tarda. Jo li volia preguntar en castellà, si han acabat les preguntes en català. Dos preguntes. La primera, aquesta voluntat d'arribar a uns pressupostos, diguéssim, acordats, a fer aquesta paralització momentània dels pressupostos. I, per altra banda, aquest interès que té el govern de la Generalitat en què finalment hi hagi un president al govern espanyol amb el qui es pugui dialogar, negociar, i aquesta dificultat en la cultura del pacte que s'estan trobant ara els dirigents polítics dels grups a nivell estatal. Gràcies. Molt bé. El Gobierno de la Generalitat tiene todo el interés en poder disponer de unos nuevos presupuestos. Entendemos que es el instrumento más social que podemos tener en nuestras manos para dar respuesta a las necesidades y a las urgencias de la ciudadanía, para mejorar el día a día de las personas. Y es en este sentido, y tal y como en su momento avanzó el presidente y también el vicepresidente económico, que ya nos hemos puesto a trabajar en identificar estas necesidades, estas prioridades, y la voluntad, por supuesto, es poder presentar en el Parlamento de Cataluña unos presupuestos que sean dialogados y que puedan ser aprobados
en la Cámara Parlamentaria. El Govern está esperando y desea que a nivel del Estado exista un nuevo presidente que pueda ser el interlocutor, en este caso también del Govern de Cataluña, y como hemos dicho en otras ocasiones, el presidente Puigdemont llamará y pedirá una reunión para poder dialogar en relación a muchos temas que nos preocupan. Manifestamos, y es evidente, constatamos la preocupación o la intranquilidad que en muchos sectores existe ante la inestabilidad del Gobierno de España, y constatamos la incapacidad en poder finalmente disponer de un gobierno estable o de hacer posible la cultura del pacto. Hemos sido señalados desde el propio Gobierno del Estado en Cataluña por las dificultades que efectivamente hemos tenido, pero hoy es ya una realidad que en Cataluña existe un Gobierno que trabaja, que ha presentado ya, por ejemplo, su primera ley y que está, como es el caso de hoy, manteniendo reuniones, explorando vías de diálogo y de trabajo conjunto con los principales líderes de la oposición y con los agentes sociales y económicos. Existe esta intranquilidad desde muchos sectores y lo entendemos, y lo que deseamos desde Cataluña es esta concreción y, desde luego, la aparición de esta figura, de este nuevo presidente, que nos permita este contacto y el inicio de un diálogo. Sí, en castellano también le quería pedir esa primera reacción a la presentación de la impugnación del Gobierno central de la Comisión de Estudio del Proceso y ese aviso que se hace para que el Constitucional advierta a Forcadell y a los otros miembros de la Comisión de que pueden estar cometiendo un delito. Gracias. En primer lugar, que no nos sorprende esta decisión, que de hecho ya fue anunciada el pasado viernes tras la reunión del Consejo de Ministros, en el sentido que se solicitaba un informe al Consejo de Estado. Nuestra postura es la misma que ya manifestamos en un primer momento. El Parlament de Cataluña es un parlamento soberano que puede organizarse como así decidan los grupos parlamentarios, y en este sentido manifestamos nuestro total soporte al hecho de que disponga de una comisión de estudio, que quiere decir de diálogo, de debate, de discusión, de planteamientos de los diferentes grupos parlamentarios en relación a una cuestión tan importante como es el proceso constituyente. Por lo tanto, estamos donde estábamos, desde el Govern de Cataluña y desde el Parlament de Cataluña, defendiendo nuestra capacidad de organizarnos, pero sobre todo de avanzar en la línea de un mandato democrático claro, y desde el Gobierno del Estado avanzando, como siempre, desde la negativa, desde la impugnación, desde la suspensión y desde la amenaza. No hi ha cap més pregunta? Doncs moltes gràcies i fins demà.